Si haguessis nascut en una altra terra, podries ser blanc, podries ser negre, un altre país fora de ca teva, i diries sí en una altra llengua. T'hauries criat d'una altra manera, més bona, potser més dolenta. Tindries més sort o potser més pega, tindries amics i jocs d'una altra mena. Duries vestits de sac o de seda, sabates de pell o tosca espardenya, o aniries nu perdut per la selva. Podries llegir contes i poemes, o no tenir llibres ni saber de lletres. Podries menjar coses llamineres o només crostons secs de pa negre. Podries, per tot això pensa que importa tenir les mans ben obertes i ajuda qui ve fugint de la guerra, fugint del dolor i la pobresa. Si tu fossis nat a la seva terra, la tristesa d'ell podria ser la teva.